El director general de joventut, Toni Reig, ha visitat aquest dijous 3 de febrer l'alberg Residència Esportiva Aster, situat a la urbanització i frença de l'Hospitalet de l'Infant. Des del passat mes d'abril, aquest equipament està adherit a la xarxa nacional d'albergs socials de Catalunya, Sant Escat, que gestiona el Departament d'Acció Social i Ciutadania a través de l'Agència Catalana de Joventut. Toni Reig, acompanyat del coordinador territorial de joventut a Tarragona, Jan Marc Segarra, ha estat rebut a la casa de la vila de l'Hospitalet per l'alcalde del municipi, Josep Castellnou, el regidor de joventut, Francesc Blanc, i el regidor d'esports, Joan Carles Vidal. Al final els Alberts tenen tots una certa especialització, uns de muntanya, uns altres de mar. El nostre tenim mar i muntanya i amb una especialitat que pugui ser l'esportiva i que és donar també reals i, i utilització en aquestes instal·lacions. I una mica es tracta de, de fer la presentació d'aquestes instal·lacions i oferir-les per tal de que pugui entrar en la divulgació que fa la Generalitat, tant a nivell nacional com a nivell internacional, doncs per poder-la utilitzar. Posteriorment, després d'interessar-se per les polítiques de joventut de l'Ajuntament, ha recorregut les instal·lacions de l'alberg residència esportiva en companyia d'aquests representants de l'Ajuntament i també del director de l'equipament, Francesc Madurell, la gerent Montserrat Nomen i l'assessor esportiu de l'alberg residència, Josep Seguer aprofitant la, la visita del director general de, de Joventut una mica ha servit també per explicar-li doncs, quines activitats es realitzen des d'aquest Ajuntament doncs, a, dirigides evidentment doncs, a tot el públic més, més juvenil des de l... han fet visita al casal de joves, eh, hem pogut ensenyar-li també una mica la programació que fem doncs anual, de totes aquelles activitats que sempre diem doncs que són activitats que són els propis joves, una mica qui les que les decideixen i que també doncs ha vist que que no només en... estem per les activitats lúdiques, doncs sinó que hi ha altres activitats més transversals, doncs com pot ser tema de feina, en fin, ocupació, habitatge, temes de salut, etc, etc, que és una mica doncs la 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 en fin, el que fan els joves allà en els casals, no? Durant la visita, el director general de Joventut ha pogut conèixer les característiques d'aquest edifici, que té 40 habitacions amb bany individual, tres de les quals amb bany adaptat per a persones amb discapacitat, i diversos serveis com menjador, jocs de taula, sala de reunions i sala d'actes, i capacitat per un total de 183 places. Una, impressió molt, molt gratificant, perquè jo penso que els pobles s'han d'especialitzar amb algun tipus de, de turisme, els pobles que es volen encarar al turisme i per tant amb les infraestructures que teniu en aquest municipi jo crec que l'especialització és molt correcta, per tant animo a, a seguir per aquest camí. També ha pogut valorar la seva ubicació i és que l'Albert Residència està situat a la zona esportiva Aster, que inclou piscina coberta, zona de fitness, camp de gest artificial de futbol sala, pistes de tennis i pàdel, pavelló cobert i a més es troba a 5 minuts de la zona esportiva mestral i a 5 minuts del camp de futbol de l'Arenal que ha inaugurat recentment la gespa artificial. Hola.